Costa Kai, Matrix de la Vaidilla Edition. Què passa? Tot bé? Això del podcast va o com? Home, si sembla que li agrada a la gent i tot, xe. Saps que hi ha penya que no parla valencià, veritat? Che, ja ho sé, mestre, però això no és per tots els públics, Entonces què fem? Foc o fugim? Foc, sempre. No veus que són valencians? Has sentit això? El què? Crec que n'hi ha forasters sentint el podcast, Vinga, va, xusquem-li.